valorar-ho i possiblement aquest càrrec... Doncs, el nou regidor de Seguretat Ciutadana, Via Pública i Benestar Animal, Francesc Carol, va confirmar que l'Ajuntament descarta l'ús del robot de patrullatge que va presentar l'anterior equip de govern durant la campanya electoral. Jo el primer que vaig fer va ser vull veure el robot, ja per curiositat i per riure, no? No el tenim. Va ser, és que no va ser ni una prova pilot. Va ser que aquesta empresa va decidir ensenyar-la i en aquell moment es va considerar que a nivell polític de cara a les eleccions això donaria vots. I va ser contraproduent d'una manera descomunal. A mi m'han arribat, escoltat amb la policia, l'he continuat tenint perquè tinc molt bones amistats a dins. A mi m'han arribat comentaris de grups policials de tot el país, amb memes i tot, que això era el cachondeo oficial, el robot aquest. ¿Vale? Un robot TEDx que podia desactivar bombes. Aquí no tenim TEDx per desactivar, i si mal Déu meu que no vingui mai, vingués una bomba, vindrien de fora a desactivar-la. Un robot que li costava un quart d'hora pujar una vorera. Un robot que havia sigut desestimat per Mossos i per bombers. Era un cachondeo. Per sort, va ser només ensenyar-lo i fer com un amago de que l'ho vam atraer. Per sort, això ja no hi és. L'equip de Carmela Fortuny, que va governar la ciutat fins al passat mes de juny, havia anunciat que, entre d'altres mesures, apostava per la tecnologia per a millorar la seguretat a la ciutat. Un dels punts que més va cridar l'atenció va ser la presentació d'una prova pilot per incorporar un robot de patrullatge a la policia local. Un fet que va provocar crítiques pel moment en què es realitzava, en plena campanya electoral, i també dubtes pel que fa a l'utilitat d'aquest robot per part de la policia local. Altres mesures que va anunciar l'anterior equip de govern van ser l'adquisició de noves càmeres de vigilància i de drons per reforçar les tasques de vigilància i patrullatge. El dron estem treballant amb aquest tema i el dron serà que tenim de dron, o el projecte que tenim de dron s'encaminarà cap a medi ambient, detecció d'incendis i búsqueda de persones desaparegudes. Francesc Carol també va anunciar que en el que sí que s'invertirien nous recursos seria millorar el nombre d'efectius a la policia local en els propers anys. Hem fet una convocatòria de 7, ara treurem una 3 interadministrativa, és a dir, policies d'altres llocs, i continuarem convocant sistemàticament el màxim que ens permeti. Per tant, la intenció és que mitjans de mandat una miqueta avançats arribem als 100. Ara hi ha 83, que són els mateixos que jo vaig tenir quan vaig agafar la cartera, per tant estem menys que hi havia el mandat anterior a la finalització, arribar al 100 i cap a finals de mandat arribar al 105-110. ¿Vale? Per tant, augmentarem la plantilla, segur. Intentarem posar el màxim de dones possibles, però la llei no ens permet tampoc discriminar. ¿Vale? Però augmentarem. I augmentarem l'estructura també. És un moment també una plantilla que està envellida. Per tant, hi ha moltes baixes perquè hi ha una prejubilació 60 que permet la llei i això farà doncs, que hi haurà nous sergents, nous inspectors i això permet una renovació que és molt maca. Per tant, l'augmentarem. Per últim, el nou regidor de Seguretat Ciutadana va posar en dubte la necessitat de la figura del director de Seguretat de l'Ajuntament, un càrrec que es va crear durant el segon mandat de Mercè Conesa. En aquest moment es va fer una cosa que per mi va ser un error, que va ser agafar un director de Seguretat. D'aquesta manera posaves una persona intermitja entre els agents i la direcció política. ¿Vale? No, la direcció política l'ha d'encapçalar el regidor. Punt. Francesc Carol ja va ser director de Seguretat per Convergència i Unió durant el mandat del 2011 al 2015 i ha tornat a assumir aquest càrrec, ara per Esquerra Republicana, a més dels de Via Pública i Benestar Animal. Per la...